tothom, soc Joan Luisma, treballo a la Universitat de Lleida i sortit una mica el meu nom. Abans em dedico a la patologia forestal i m'interessa molt el tema de com interactuen els arbres amb els organismes biòtics, especialment els microorganismes i especialment amb aquests que són patògens. Avui parlaré una mica de Salix astata. Jo soc una persona que he treballat molt més amb arbres grans i de fet estic acostumat a mirar els meus pacients d'alguna manera des d'aquesta posició i em va fer molta il·lusió i vaig trobar un repte quan l'Oriol em va ensenyar que tenia uns salzes que estaven malalts i per aquest vaig poder mirar els meus pacients així, perquè eren uns arbustos bastant petitets i té el seu repte d'estudiar sanitat en aquest tipus d'arbres o arbustos. Quina és la problemàtica? Entenc que Salix astata és una espècie que està distribuïda amplament a les zones més escandinaves i aquí s'ha quedat alguna població relicta, que és el parc natural. Sembla ser que segons uns inventaris previs hi havia un estat sanitari pobre i una mica el que semblava per les fotografies era que hi havia el que es diu un símptoma d'una mort regressiva. Jo com a patòleg, a mi realment quan m'ensenyen un arbre així, crec que, al contrari potser del Paco Lloret, que és molt la mortalitat, jo crec que és poc informatiu, perquè realment al final els arbres morts ens diuen poc del que els ha passat. Tots podem arribar a pensar que podem morir. I d'alguna manera la primera cosa que vam fer va ser intentar una mica buscar aquests arbres que encara no estaven tan morts, intentar trobar una mica les causes de què és el que els podria estar passant. Aquí va vindre el segon repte, perquè quan volem com a patòlegs veure quin arbre està malalt i quin està bé, doncs ens fa falta la referència, no? Com és un arbre que està bé. I clar, si treballes amb pins o amb ovets, com amb alzines, tots més o menys tenim la idea de com és un pi que està sa, però clar, jo ja tenia primers dubtes de com és un Salix astata que està sa. Que és un arbre que viu a llocs ja bastant extrems, etc. Tots aquests reptes, sí que, per exemple, els Salix astata creixen en zones així molt al costat dels rius, també veus que l'aigua d'alguna manera quan hi ha crescuda del riu probablement els impacta, i sí que molts dels salzes aquests presentaven aquesta brancada morta, en el qual una mica aquest símptoma de mort regressiva, o sigui, realment no semblava que era alguna cosa que estigués afectant aquest arbre de l'arrel, sinó que era algun tipus de patogen que estava afectant les branques, que ho podeu veure una vegada millor. No és que l'arbre estigui probablement mort o afectat aquí a les arrels, sinó més aviat alguna cosa va matant les branques i donant aquest símptoma que se'n diu de mort. Després hi havia alguna branca una mica sospitosa, que potser ens indicava que algú estava menjant aquests salzes, també. I de fet després hi havia algun tipus de lloc on veiem algunes taques a les fulles. Això vas un dia i realment què és el que està passant en aquestes sales? Moltes coses poden estar passant. Què és el que vam trobar també? Perquè clar, tot això pot ser que sigui un mateix antibiòtic o al final podria ser que cada un d'aquests sales estigui fent una cosa diferent. Una de les coses que també ens vam fixar és que associat amb aquesta mort regressiva o aquestes branques seques sí que semblava que hi havia una zona necròtica, per exemple aquí podeu veure el límit d'una cosa que estava aquí matant el teixit i aquí era capaç l'arbre de rebrotar. Què és el que vam fer? En resum, vam agafar un munt de mostres i sense saber massa el que ens anava a sortir les vam posar les vam agafar i vam fer uns aïllaments. Un altre dels símptomes que ens vam donar compte, també que hi havia, això una visita posterior que ho explico ja aquí, era aquest tipus de sintomatologia. Això és una sintomatologia de clorosis i això està causat per una malaltia que es diu un rovell. Els salzes estan normalment afectats per rovells i això és un altre tipus de patogen que us explicaré. En fi, quan nosaltres treballem així, fem un munt de mostres, les posem en placa de Petri, fem uns aïllaments i ens donem uns candidats culpables. Quin és el culpable? Clar, aquí podien passar moltes coses. Cada arbre tingués un organisme diferent o que en trobéssim un de major gravitat. En aquest cas vam trobar que eren exigües en ser el patogen
o el fong, encara no sabíem si era patogen més abundant, i això doncs, ja ens indicava que potser hi havia una cosa comuna entre tots aquests salses. El rovell, que podeu comprovar que és aquest tipus d'infecció que causa les fulles, i a més us ho explicaré una mica més, però és una infecció biotròfica, que se'n diu, al contrari d'aquest altre patogen que us he ensenyat abans, no mata el teixit per alimentar-se, sinó que el que fa és xuclar els nutrients de les cèl·lules. Això té un altre tipus d'interacció, però també està afectant el control dels salses. Com òbviament no sabíem res, vam dir, anem a veure si aquesta mort de la brancada, quan passa, no? Perquè si això ha passat, aquesta mort de la brancada, veiem una cosa que ha passat durant 40 anys, és molt més greu que si és una cosa que ha passat en un any. Llavors hem de veure una mica quan passa. El que vam fer va ser un experiment molt senzill, vam fer un seguiment, vam marcar uns brots quan estaven just sortint, de 16 salses, i els vam observar, els vam anar mesurant a mesura que anava passant l'estació de juliol, agost, setembre, i el que vam fer també, una mica més experimental, la meitat dels brots els vam tractar amb un fungicida. Si era un patogen, esperaríem un efecte del fungicida. El que vam veure és que efectivament la capçada es anava empitjorant, d'alguna manera, a mesura que anava avançant l'any, hi havia una certa pèrdua, una certa mortalitat. El que encara ens falta que hem d'analitzar és si també es produeix una mortalitat durant l'hivern. El que sí vam veure és que els salses que estaven tractats amb fungicida, aquest percentatge de brots en necrosis es mantenia bastant baixet. En canvi, els que no havíem tractat sí que semblava que apareixia aquesta necrosi. Indicava que passava. Fixeu-vos que aquest efecte del fungicida, per exemple, no va afectar la quantitat de fulles que també trobàvem mossegades per insectes. Això el que ens indica és que algú que li afecta un fungicida és el que està causant aquesta mort dels brots i que és una mica un símptoma compatible amb aquesta mort regressiva que us he comentat abans. El tema de la melàmsora, aquí vam veure que el rovell no apareixia a tots els peus. Tenim els 16 individus i podeu veure que alguns individus estan molt afectats i altres no tant. Això és compatible amb una interacció d'aquest tipus, són interaccions biotròfiques i aquí és un tema molt de com la planta és capaç de reconèixer el patogen. Aquí sí que sempre hi ha aquest tipus d'interacció que se'n diu gene for gene, de reconeixement gene d'atac, i serà compatible amb aquest tipus de patró. Una de les coses curioses que ens vam trobar va ser que a novembre de setembre molts dels brots que havíem marcat no hi eren. I era perquè algú se'ls havia menjat. Llavors sí que vam veure que aquesta persona culpable que se'ls menjava, persona o individu que se'ls menjava, realment no li agradava el fungicida. Perquè d'alguna manera els salts i brots que estaven tractats amb fungicida no li agradaven. Va preferir menjar-se. I sí que, d'alguna manera, teníem aquesta mesura de l'homanament que estaven els salts, òbviament no ens menjaven les branquetes, i sempre estaven bé, però teníem aquesta mesura de l'homanament que estaven els salts, i el que ens vam donar compte és que aquells salses que havien estat més rostejats eren els que, un 40%, eren els que presentaven un pitjor estat sanitari. I de fet ens trobàvem que els salses aquells que creixien en els llocs més amagats i més difícils de trobar per a algú que hagués rostejat, també estaven millor. Aquí tots esteu contactant. Qui brosteja? No ho sabem. No sé qui es menjava, però hi era en el moment, no vam descobrir cap ésser amb una branqueta a l'altra. Clarament hi havia un efecte també d'un herbívor que es menjava aquests salses. Aquest any hem fet una mica més d'experiments i hem intentat interrogar qui és la Borrelia exigua, que és el primer que fem sempre que aïllem un fong d'una regió és saber si és patogen o no. De la manera que ho fem és inoculem en plantes, això no és un salt, és un vern, però aquí hi ha una foto molt bonica d'una lesió, i el que fem és comparar si es desenvolupa una necrosi i la comparem inoculant el fong o ficant una mica d'agar sense el fong. Com podeu comprovar, inclús quan no posem res, hi ha una petita lesió. Però clarament veieu que hi ha espècies, això va ser diferents espècies de salsa, i vam veure que, precisament una cosa que no ens esperàvem, que els aïllaments que vam treure dels sàlics d'estata eren probablement específics de sàlics d'estata, perquè va causar aquestes lesions més grans. Això també va ser interessant. I
I el que també vam fer una mica, lligant amb el que ens ha explicat el Paco abans, lligant amb la fisiologia, també experimentant, el que vam fer va ser agafar alguns d'aquests salzes, inocular-los o no, i els, d'alguna manera, els matacaven una mica, i amb alguns ens dedicàvem a treure les fulles, per evitar, per fer-los que rebrotessin i que exhaurissin les reserves, i altres els vam deixar sense aigua. Cap d'aquests tractaments va afectar el que eren les necrosis. Podeu comprovar que tant com vam defoliar els arbres artificialment com quan ens vam deixar de regar, teníem el mateix tipus de sequera. Això és compatible amb aquest tipus de patògens que realment no necessiten tant l'estrès de la planta, sinó que el més que necessiten és un punt d'entrada. Necessiten que algú, com per exemple una denteta, faci aquesta ferideta, que és en el fons el que estem fent aquí, fem una ferida i faciliti aquesta entrada. Ja tinc els 2 minuts. Què és el que farem ara? Començarem a treballar una mica més en fet aquests seguiments aquest any amb Sàlex Laponum, que aparentment té un problema similar. Sàlex Laponum n'han marcat molts, tot i que ens ha sigut bastant difícil perquè hi ha bastanta irrigació, ja ho comentarem, d'acord? I ens han marcat i la veritat que no sé si està per aquí la persona que va trobar aquest Sàlex, ha estat a Aguiló, però realment les meves felicitacions, perquè inclús jo, que soc una persona que m'agrada molt buscar les coses, quasi me'n vaig sense trobar-lo. Va estar quasi a punt que desisteixo de buscar-lo. I realment en aquest ambient fantàstic, si us fixeu dins d'aquest rododendre, sorgien aquestes branquetes i és aquí precisament on estava aquest Sàlex Laponum. Aquest Sàlex Laponum també el menciono perquè em serveix una mica per les conclusions. Jo recomanacions no en tinc, perquè al final esto sou vosaltres, els que en sabeu, però jo crec que si us interessa el Sàlex Laponum, jo crec que el que hauríem de fer és intentar, potser trobar-nos o reunir-nos d'alguna manera, tots els que treballem amb aquest tema, per compartir, perquè al final sí que vaig parlar una mica amb l'Aaron, però jo crec que seria la meva principal recomanació, intentar col·laborar més entre tots. A mi la meva sensació que em dona és que n'hi ha tants pocs d'aquests salzes que al final jo treballo en pinassa. A pinassa n'hi ha, fent números així grossos, hi ha 40 milions de pinassa a Catalunya. Aquí estem parlant que hi ha 16 i potser 4 Sàlex Laponum, segurament. Podem fer un tractament individualitzat. Dit d'una altra manera, potser aquest salze el que hem de fer és treure una mica el rododendre. Ja hi farem, llavors la tinc, d'acord? El que sí que clarament, jo crec que aquest és el principal problema, i jo no soc biòleg de plantes, però entenc que s'ha de reforçar la població mitjançant d'augmentar l'abundància d'aquestes espècies, i que m'interessa. I després, òbviament, seria bonic, però no sé si tanta aplicació pots entendre aquests híbrids i aquestes especificitats amb els patògens, i la raó que es fan híbrids perquè alguna són resistents o no, etc. I aprofundir una mica en aquesta generació. Això ja ho deixo per a vosaltres, si us interessa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les referències. I tenim 2 preguntes, una de l'Oriol i una altra de l'Aula. Merci, Jonas. Moltes gràcies per els resultats. De fet, ja el primer dic, no sé si és que hi va trobar aquest talent d'estada i totalment ell, les persones que pots felicitar. Bueno, felicitar de manera manera. Però sí que estic d'acord que ens podem trobar amb l'Aaron i amb el Pere i tothom qui vulgui, perquè és veritat que es pot dedicar molt d'esforç a aquesta espècie, però potser hi surgen més senzills. Però en tot cas, està bé que s'hagin identificat aquests fongs, no? I també arribar a saber si creus que això pot arribar a crear mortalitat en els fons o creus que pot tenir una capacitat de rebrot que ho superi o que sí que hi ha moltes tiges molt gruixudes que mai més s'han anat recuperant, però... Jo el que penso és que crec que aquest fong té un rol que probablement necessita, perquè sembla d'alguna entrada. Jo, per exemple, jo penso que aquests fongs, d'alguna manera, la primera cosa que em preguntaria és si s'entòfica aquestes plantes. Aquestes plantes que són tan nanes, que s'acaben adaptant-se al vent, d'alguna manera elles normalment estan afectades pels fongs que els fan aquesta poda, aquesta formeta que tenen ja tan... perquè al final els arbres creixen, però acaben tenint aquesta forma, i això molts cops és una interacció amb algun patogen de xanques, com aquest. Llavors, jo crec que es poden recuperar. Sí, però si tens rostejat, tens
clar, si feu noves plantacions els intentaria protegir, d'acord? Perquè no us afecti el que és mínim, que no sé el que heu fet ara. El que heu fet ara, no? Llavors jo el patogen aquest el veig més secundari, d'alguna manera, no? Que probablement degut a aquestes mossegades, però, insisteixo, per mi, sense saber-ne, el principal, o sigui, l'elefant de com aquí és que hi ha 16 plantes i 4 lapons. Potser, o sigui, no sé. Jo crec que això és on s'hauria de començar a atacar, no? A reenfortir aquesta població, perquè aquí hi ha una avinguda o hi ha una llau, no sé, igual fer de 3. Aquesta persona que s'ha fet una petita plantació i s'ha tancat i veurem si Gali, mentre aquest buscador continua buscant. Ja que la resposta per saber. Molt no? Però una pregunta i una concreció. Primer que aquest any un projecte d'Interreg s'està que només hi ha 4 diapositives, diguéssim, que no he posat fotografies. Jo aniré parlant. Si voleu, és que no hi ha ni fotografies ni res. No ho sabia. Però bueno, si voleu això, perquè no, doncs em aniré parlant tot. I em dieu quan... Em dieu, feu així? Feu així i jo passo. Només 4 ja passat, unes classes i ja està. Llavors, encara no sé quins fonts hem aïllat, però el que sí que puc dir és que vam vincular la boirània de l'estat al lapon, el lapon no era més resistent que l'estat, però potser ara que traurem una boirània de l'estat serà més, una mica més específic del que pensava que és patològic. Estem en contacte. Molt bé, moltes gràcies. La propera